Veracruz, l'any 1987. El riu Chachalaca. La platja de Chachalaca. Camps de canya de sucre i arbres fruiters de mangos al fons. El Conchal. Passeig en barca pel manglar de Mandinga. Agafant forces amb refrescos i camarons. El carrer La Fragua. El salt d'aigua de Texcolo, a Chico. La zona de cafetals de Coatepec, Chico. Els grans de cafè ja madurs, de color vermell. Pels voltants de Coatepec. El poble de Chico. Festival del Dia de la Mare al Teatro Clavijero, representant l'obra Oliver Twist. Fi de curs 1987. Prenent aigua de coco al malecón de Veracruz.